L'empresa municipal Fisersa ha obert un expedient disciplinari a tres treballadors del servei de neteja viària després de ser gravats per les càmeres de seguretat llançant deixalles a la terrassa d'un restaurant situat a l'avinguda Salvador Dalí. Aquests fets, que han causat una gran indignació entre els ciutadans i els empresaris de la zona, posa de manifest la necessitat de tolerància zero amb aquest tipus d'actuacions. Els treballadors implicats s'enfronten a sancions que poden arribar fins a l'acomiadament, a més de possibles indemnitzacions al restaurant afectat. Aquesta decisió contundent per part de Fisersa demostra la voluntat de l'empresa de mantenir els més alts estàndards de qualitat en el servei de neteja i de preservar la bona imatge de la ciutat. L'alcalde de Figueres ha condemnat fermament aquests actes i ha fet una crida a la col·laboració ciutadana per mantenir la ciutat neta. Aquest incident posa de manifest la importància de reforçar els controls i la supervisió dels treballadors municipals, així com de dur a terme campanyes de sensibilització per fomentar el respecte al medi ambient i a la conscienciació ciutadana sobre la importància de mantenir la ciutat neta.